A Calvià, les eleccions a la Junta Local varen tenir lloc ahir. El candidat de Carlos Delgado ha succeït-lo com a president, Manuel Onieva. Va sortir escollit amb el 66% dels vots dels afiliats. Una jornada que alguns consideren històrica per l'alta participació. Os puedo decir que ya tenemos nuevo presidente del Partido Popular de Calvià, se llama Manuel Onieva. Així es resolia ahir vespre la jornada electoral a la Junta Local del Partit Popular de Calvià. El nou president, Manuel Onieva, rebia la felicitació del perdedor, Antoni Rami. Els veïnats populars del municipi estaven d'enhorabona. El més destacat de la jornada era l'èxit de participació. Primer, esperava de gratitud. Gratitud a tots els afiliats del Partit Popular de Calvià, perquè amb aquesta participació han donat una mostra de civisme, de democràcia, i bueno, crec que és un fet històric que han votat 500 persones aquí a Calvià. S'han tret un 34%, el qual estan de fora de Separato i d'Espoda Municipal, i considerant que s'ha mobilitzat Espoda Municipal al màxim possible, doncs, bueno, és un resultat que el consideren, hi ha molta gent que ho considera un èxit. L'expresident del PP a Calvià i Batla de la localitat, Carlos Delgado, no ha tardat en enviar un missatge a la direcció del partit a Balears, en definir les eleccions calvianeres com l'exemple de llibertat en elegir president. Yo creo que pues tiene que tomar ejemplo Bauzá de lo que es organizar unas elecciones bien organizadas, con igualdad de oportunidades para todos, que se pudiera presentar quien quiera, y encima ha ganado el candidato que prometía primarias. I així ho va ratificar Onieva. El PP de Calvià celebrarà primàries per elegir el futur candidat a la batllia. Rami entenia aquestes eleccions com a primàries i es descarta per liderar una candidatura. Però com a afiliat del partit es posa a disposició del nou president.